Sap vostè, conseller, sap tot el govern, saben tots els governs, sap tota la cambra que els pressupostos d'un govern és la eina més important per prioritzar la seva acció política. Però aquest govern ja ha començat les vacances, no les d'aquest estiu. Les vacances les va començar l'estiu passat. Des del juliol de l'any passat, aquest parlament no aprova per tràmit ordinari cap llei aprovada pel govern com a projecte de llei.